Ai, una cosa. Quina és la teva cançó preferida de quan eres petita? És que ara no sé per què estava pensant en això. Jo en tinc unes quantes. Doncs va, digues. Aquesta, sí. Digues. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai la tête. Un moment. No, m'estàs dient que li estàs traient les plomes així? Però això és una salvatjada, però quina mena de cançó és aquesta per nens? No, ja en canto una, jo. És veritat. Va, en canto una que a mi m'agradava molt de quan era petit. Marrameu, torra, castanyes, a la voreta del foc. Ja n'hi peta un als morros, ja teniu marrameu mort. Ostres, això tampoc no és gaire dient, Però com pots parlar d'un animal No m'hi havia fixat mai, que és una miqueta... Però t'estàs adonant el que estàs No, dient? fem una cosa. Això de les cançons per nens, ja ho sé. No. Sí, estem... No. No sé que n'estic traient el plom. Ai, no sé si ara parar el... En fi, jo crec que... Mira, nosaltres em sembla que de cançons infantils no en sabem gaires. I si anem a buscar la Damaris Gelabert, que ella sí que en sap molt, i que ens expliqui per què són tan importants les cançons infantils, com són, perquè és que nosaltres ens hem quedat amb un regust estrany, Per això som així nosaltres. Tu creus? Ai, no ho sé. Damaris, què ens en pots dir? Sisplau. Són molts els beneficis que les cançons infantils aporten a la vida dels nostres infants. Per mi, un dels més importants és aquesta forma de connexió, de comunicació entre els infants i nosaltres quan cantem junts. És una manera de comunicar-se que va més enllà de les paraules i que té a veure amb la transmissió d'emocions. Els hi dona seguretat i també ens ajuda en l'adquisició i en el reforç del vincle afectiu. També les cançons infantils són una font increïble d'aprenentatge. Acompanyen l'infant amb el seu desenvolupament i amb el desenvolupament de totes les seves capacitats, les mentals, les físiques i les socioemocionals. Penseu que els infants aprenen quan juguen, quan es mouen, quan comparteixen amb els altres, quan s'emocionen, i precisament l'emoció, el moviment, jugar, compartir amb els altres i connectar-se amb els altres són les característiques fonamentals de les cançons infantils. També les cançons infantils ens serveixen per transmetre la llengua, i des de les cançons de bressol fins a les que cantarem després a les escoles ens ajuden a l'adquisició de la parla i de la llengua, ens ajuden a aprendre la dicció, la cadença, el ritme de la llengua i també el vocabulari. I també les tradicions. A l'escola cantem i a casa també es canten moltes cançons que tenen a veure amb les nostres festes i tradicions, la castanyera, el Sant Jordi, però també molt abans, les cançons de bressol i especialment les cançons de jocs de falda, de jocs de dits, aquestes cançons rítmiques i rimades, cançons mimades que cantem als nostres infants quan són nadons, també tenen a veure amb la transmissió de la cultura. I per això, quan jo vaig fer el meu disc de jocs de falda d'ara i de sempre, vaig escriure algunes cançons en relació amb això. I per això hi trobareu en aquest disc algunes cançons com una cançó per jugar amb les mans com el pa amb tomàquet, una altra de jocs de dits que parla de la muntanya de Montserrat o un altre joc de falda que parla dels salts de Patum. De veritat, si voleu transmetre el que sentiu als vostres infants, si voleu comunicar-vos amb ells d'una manera especial, amb records que quedaran per sempre, per tota la vida, si voleu transmetre valors, aprenentatges, i si voleu transmetre la llengua, la cultura i l'estima cap a la llengua i cap a la vostra cultura, no deixeu mai de cantar. Home, m'ha encantat, Damaris, moltíssimes gràcies. Així sí. Ella sí que ha alçat el nivell, Ostres, sí, moltíssimes gràcies, Damaris, perquè és importantíssim la cançó infantil en català. I per això, nens i nenes, escolteu moltíssimes cançons, siguin les tradicionals, siguin les de la Damaris, el que vulgueu, però música en català des de ben petits, perquè és una manera d'aprendre, de volar, de tot. I tant. Oi que sí? M'ha encantat. Ai, llengua ferits. Som-hi. Marrameu, torra, castanya, a la voreta dels focs, ja n'hi peta